La Mercè Jubany ens va estar comentant les característiques de la fira d'aquest any i, sobretot, que el Cagatió ha estat més alimentat que l'any passat. Doncs la fira de Nadal i del torró artesà fa molt de temps que hi estem treballant. Ens fa molta il·lusió, encara que sigui la 18, l'estem treballant amb moltes ganes i amb molta il·lusió, perquè per nosaltres pensem doncs, que és molt important pel poble i li donem doncs, moltes ganes. Llavors comencem anant el dia 8, el dia de la Puríssima, anem a buscar el foc de la fira a Sant Hilari. Llavors es baixa el foc, es fa tota una cerimònia, s'entra a l'església i el mossèn la guarda a l'església, guarda el foc fins al dia que el divendres de la inauguració de la fira es passa a recollir amb les autoritats, amb els convidats d'honor, es passa a recollir el foc a l'església i llavors es va cap a la plaça Sant Corneli i allà es fan els parlaments. Aquest any comptem amb el convidat d'honor, comptem amb el pregoner del poble, que cada any és una persona del poble. Aquest any el pregoner del poble és l'Albert Cuesta i el convidat d'honor és el senyor Xavier Bosch. De fet, podríem créixer perquè tenim 163 parades i en tenim 163 més que s'estan esperant per venir. Però la veritat és que no volem créixer, perquè com a associació som els que som i no donem més. I llavors també pensem que hi ha un circuit de les tres places, plaça Sant Corneli, església, Sant Joan i plaça Clavé. I les activitats es fan per un igual a les tres places. A la plaça Sant Joan s'hi fa la xocolatada, el dissabte a la tarda, després seguidament es fa el cagatió a la plaça de Clavé i després es fa a l'Escudella a la plaça de Sant Corneli. O sigui, les tres places estan enganxades per les paradetes i es fan activitats a les tres places. Llavors tenim a la capella, el que és la capella de Sant Corneli, tenim un pessebrista de Barcelona que ens ve a fer el pessebre, un pessebre gran, molt bonic. És un pessebrista que fa unes figuretes molt boniques, tot molt artesanal, i ens fa molta il·lusió de que ens vingui a fer. La famosa crisi, clar, vull dir, hem tingut menys subvenció de l'Ajuntament, hem tingut algun sponsor que ens ha fallat, ens n'hem hagut de buscar altres, però la gent pensem doncs, que se la sent molt seva aquesta fira i tenim la sort doncs, que ens hi col·laboren i n'estem molt contents i els hi volem agrair. També ens va explicar que la fira de Nadal d'aquest any serà millor i més gran que la de l'any passat.